Cardedeu rebia els representants de diferents associacions d'escoltes de Catalunya. Aquests es van allotjar a la Tèxtil Rase i a l'Escola Mil·lenari. A la seva trobada es van fer diversos cursos i, sobretot, un intercanvi d'experiències i recursos. La finalitat de l'assemblea era renovar els càrrecs de la junta directiva d'aquesta organització democràtica, progressista i catalana. També s'aprofitava la benentesa per fer la primera presentació oficial dels campaments generals del 2010. Calamanda Vila destacava en el seu discurs de benvinguda com a alcaldessa de Cardedeu i membre de l'agrupació Escolta Rocafort el sentiment de col·lectiu de l'escoltisme. Amb aquestes dinàmiques de grup es crea compromís en les persones en un projecte, es comparteix, es difon la idea de solidaritat entre companys i es crea una entitat. Malgrat un cert rebuig d'una majoria dels adolescents a formar part de l'escoltisme, fruit de l'individualisme de la societat, a Catalunya existeixen més de 200 agrupaments d'escoltes.